Hola, hola, afició. Bona tarda. Aquí, una altra vegada, al programa número 7. Número 7, Ferran? O mai descomptat? Ne portem bastants, però anem pel 7. Número 7, aquesta vegada amb el Toni Teixidor. Bona tarda, Teixidor. Com estàs? Hola, què tal? Molt bé, encantat. Igualment. Bona tarda. I aquí darrere nostre sempre està el Hugo, el nostre tècnic. Bona tarda. Amb els sons. Primer de tot, dir-vos, Teixidor la temporada passada va entrenar a la Rapitenca i de les 4 vegades que ha pujat a la Rapitenca, 2 ha sigut ell entrenador, així que... Sí. És un entrenador amb molt de mèrit. Un gust tenir-lo aquí. Teixidor, t'expliquem com va el nostre programa, ¿vale? Però primer de tot, Teixidor, estàs bé? Tot bé? Tot correcte? T'agrada l'afició? Sí, bueno, fins ara m'heu donat una mica d'aigua, m'estareu tractant bé, vull dir... Home, a mi m'hagués agradat fer un gin tònic, potser, però... No arribem a tant, Toni, no arribem a tant. No arribem a tant. Bueno, no, bé, cap problema. Aquí mos falta una barra. Xapo, si estàs ben aquí, una barra... Claro. Aquí mos pots fer una barra, I no? mos han faltat formatgets. Que volen i mos han faltat els formatgets, és veritat. No patis, que és que a la pròxima ho tenim A tu pensat. t'agrada el formatge o...? No, no sóc gaire de formatge, Mira, soc més de pernil. Doncs millor. No tenim Doncs sort. millor i tot. Bueno, Teixidor, com t'estava explicant, el nostre funcionament del programa el dividim en 2 seccions. La primera secció són les 9 preguntes de l'afició, 3 ell, 3 jo i 3 ell. Sí. Vale? Ets lliure de contestar el que vulguis, és a dir, si hi ha alguna pregunta que no vulguis contestar, dius, mira... En tota la naturalitat del món. En tota la naturalitat. Dius, pues no. Si no fots un cop de puny aquí al mig al programa, ja ho... Home, tampoc. Tampoc. El que dic, inclús tampoc és algo molt esquemàtic de 999. Inclús, si jo te vull fer una pregunta a meitat de dir, mira, pues, i en el que m'acabes de dir, què va passar al final? Saps? Dins del que estem parlant, Molt bé, podeu treure alguna ja m'has pregunta, entès. no? I després un repasset. I després passem a la segona secció, que és repassem l'actualitat, que passem a la primera divisió espanyola i a la Lliga Inglesa, si alguns partits, si vols comentar en altres. És que em fa... Disculpeu-me, però em fa una mica de gràcia. Clar, sou jovenets, no? Sí. Quina edat teniu? 17, però hi ha gent de la nostra edat que té 16, o sigui, no som 17 per 18. No, però em fa una mica de gràcia perquè, sense ofendre, sense cap dubte, però m'estareu tractant com si tingués 17 anys. En tinc 70, Home, però... M'entens? Vull dir, no, però... Ets un alma joven. Bueno, Ets un alma joven. Un alma joven. Sí, home, clar. No, però, no, aviam si m'entens, que no. No és... Ja, però tinc 70 anys. T'entenem. Ja, però si vols, o sigui, mos ha passat molt que ha vingut gent aquí i li ha sapigut mal que digués, escolta, doncs, de dir, me sento gran. Hi ha gent que diu, m'ha sentit jove, i hi ha gent que al revés, però no ho sé. Home, si vols, te tractem com a vostè. Te demano disculpes, vostè. No, de vostè tampoc, no, home, no. No, però em fa gràcia perquè la conversa és com si fóssim tres col·legues d'anar a prendre alguna cosa a un paf a les 2 del matí. Pues això t'agrada? I jo a les 10 estic dormint a casa, ja. Bueno, però... És un dia especial avui. El que et dic, aquí no hi ha ni càmeres. Aquí no hi ha ni càmeres. Això és entre nosaltres 3. És una broma, home. 4. És una broma. És una broma. És un cachondo. Bueno, doncs, quan vulguis, si vols, passem a l'entrevista. Molt bé. I et fem les preguntes. Si vols que comenci jo. Com vulgueu. Comença tu, Home, comença tu. sempre comencem amb la mateixa. Sí, doncs bueno, va, començo jo. La meva primera pregunta és més com a... Dins de la Rapitenca, ja et dic, lliure de contestar. Per què vas deixar la Rapitenca després d'haver pujat a tercera a la Rapitenca i, òbviament, tenint un projecte com era la Rapitenca? Bueno, sí, home, el projecte és maco. Vam pujar de categoria, el projecte de tercera, doncs, suposo que qualsevol entrenador li agradaria, no? Però, bueno, jo ja penso que a part dels 10 anys que vaig jugar a primera divisió, després hi he entrenat 5 o 6 anys a segona, i després hi he entrenat a segona B 10 anys, i a tercera, doncs, 5 o 6 anys. Llavors, ja no em fa aquesta il·lusió, potser que li faria il·lusió a un altre entrenador. Llavors, bueno, vaig complint anys i els anys es noten, sense cap dubte. Home, això encara que em senti mitjanament jove, però llavors ja no estic ja potser o no em veig ja per anar a Girona 5 hores, tornar, 4 entrenaments i problemes, que el futbol sempre crea ja problemes, sense cap dubtes. Llavors vaig decidir, a més ho vaig decidir faltant 4 o 5 jornades. El que passa que no ho vull dir fins al final, perquè d'alguna manera no s'emmerdés una miqueta el tema, sí, l'equip, diguem, no? Però estava totalment decidit, com així ha sigut, de deixar el club. I també crec que has fet una sortida triomfal perquè la Rapitenca et recordarà com un entrenador que de les 4 vegades que ha pujat
A tercera, 2 has estat tu com a entrenador. Una llegenda. Trobo jo. Sí, les dues últimes, sí, i després vam també la millor classificació de tercera, quin lloc, també. Però, vaja, vull dir, jo estic molt satisfet de les vegades que he entrenat a la Rapitenca. Vic aquí, estic no casat, però juntat amb una rapitenca, i tinc un fill aquí que té un rapitenc, el meu net, casat amb una rapitenca, llavors jo soc molt rapitenc. Tota la família rapitenca. És tot molt bonic. Sí, bueno... Que bonic. Los colors de la rapitenca. Sí. Algo que m'ha agradat molt que has dit és que, a part de ser entrenador, has sigut també jugador, que això és algo que tocarem més endavant, perquè molta gent se pensa, claro, que te té com a lo gran teixidor com a entrenador, però potser com a jugador no és algo que se't coneix tant, no? Bueno, vaig jugar 3 anys a Burgos, 4 anys al Salamanca i 3 anys a l'Osasuna, a primera divisió. Poc se'n parla. No. Poc se'n parla. Pues això no sabia, lo de l'Osasuna. La teva posició quina era? Osasuna estan a A primera divisió. sí, els 3 equips a primera A primera. divisió. Bon Déu. Sí. Hòstia, pues això no ho Sí. sabia. I de què jugaves? Centrocampista, per la dreta o al mig. Sí. Bueno, jo també tinc que reconèixer que vaig jugar a primera perquè abans només podien jugar 2 estrangers. Ara vull dir que poden jugar 4 o 5, els que siguin, hi hauria moltes més dificultats. Però, i després era un jugador una mica estrany. Tècnicament era molt bo, però era una miqueta, és una paraula una mica lletja, però una mica cagadet. Era una mica, no era un jugador, a més, no era un... Tot el que m'agrada a mi com a entrenador, saps? Aquests jugadors que van, que corren a l'ordre. Lo contrari. Jo era el contrari, és curiós. No? Passa, de vegades La vida passa. és així, Bueno, a veure, però que no No passa passa res. res. Has jugat a l'Osasuna, Sí, a primera divisió, Ara m'he quedat de pedra. al Salamanca en este perfil de jugador. A veure, Quin seria el jugador que més veus ara tu reflejat, no dic que sigui una calcomania, però de dir, mira, este xiquet d'ara és el que més s'assembla a mi en quant a manera de jugar? És que ara juga totalment diferent. Ara juga, sobretot, els equips bons, Barça, el Madrid, juguen molt oberts. Abans es jugava un 4-4-2 i hi havia una mica menys d'ordre. Vull dir, ara es pressiona més, no té res a veure el futbol d'ara amb el futbol d'abans. Totalment d'acord. No, El està futbol clar. d'ara és molt superior. No cauré jo amb l'error de dir que quan jo jugava era millor, no. Era futbol també, era primera divisió, no era cap broma, però el futbol d'ara és més difícil jugar. Més competitiu. Individual i és més competitiu. I molt més físic, també. I físic, és més en general. Pensar abans que l'entrenador feia de tot. Ara no, ara tens un preparador físic, un entrenador de porters, una persona que va a veure els partits, tens vídeo, vull dir, ara el futbol... El que influïs també. Ara el futbol, vulguis o no vulguis, s'ha modernitzat, cosa que em sembla molt bé. Abans una bota pesava mig quilo i ara una bota pesa 100 grams. I ni això tampoc. El que no ha canviat mai és el millor que hi ha al futbol, sense cap dubte. Ja. No? Què és el millor que hi ha al futbol? El millor que hi ha al futbol. El millor, el futbol. Xalà. Xalà. No, el millor que hi ha al futbol. Espera't, va, anem a dir una cosa. Vale, però ara m'has matat. No, comença tu. Ho digui ell, que ho digui ell. Perquè no foteu la pota, el segon millor són els jugadors. Però hi ha una altra cosa que és molt millor encara. Comença Hugo. Va, Hugo, comença. El millor que hi ha al futbol és jugar a futbol. El millor, el més important. Vale, ja està. És jugar a futbol. Molt bé, molt Bueno, una resposta rara. Jo dic... Penseu una mica. El més important. Disfrutar. Pa mi, lo tiki-taka. Pa mi, potser, El més important del futbol és guanyar. Des Des de la ment competitiva que tinc jo, és guanyar. Home, però jo estic dins de la ment de Teixidor. Jo crec que ser un entrenador tiki-taka. Però és que jo també estic dins... No. Primer guanyar. En general. Guanyar. El més important, no. Hi ha una altra cosa més important. Perdó. El més important Això és és tercer. guanyar, sense cap dubte. Això està clar. Vale. Vull dir, tu guanya, que no tindràs problemes. Has de ser I competitiu. encara que guanyis, a vegades tindràs problemes. Però tu guanya, perquè tant. si perds, Malament vas anem. cap a casa. I Malament el més anem. important és la pilota. Ara, Tu t'has vist queixar alguna vegada la pilota? La piloteta on va? Va a la dreta, va a l'esquerra, va cap a dalt, va cap a baix, Saps el que entra he sentit? dins, entra fora. No es queixa mai, Ja. pobreta. És el vale. millor que hi ha amb una diferència No m'ho abismal. esperava. És un crac. M'ha matat. Jo saps el que he sentit I després guanyar. queixar-se molt? Lo césped. Tu que has viscut En camps de terra. Molt bé. En camps de pataques, podríem dir, no? En un camp molt menys cuidat que ara se cuida a centímetre, que inclús el propi Xavi ho va dir, que és molt
molt meticulós, no?, en els camps. Llavors, com ho veus tu? És algo que dius, vaya tonteria, o de dir, no? No. Home, abans, aviam, no hi havia camps d'herba sintètica. Abans era tot camps de camp. De terra. Sí, llavors jo jugant a l'Orense, jo vaig jugar a l'Orense també 2 anys, jo vaig pertenèixer al Barça a totes les divisions inferiors, fins als 21 anys, que em van cedir al Mallorca i després a l'Orense. I vam anar a jugar a Ferrol. El Ferrol del Caudillo Ferrol, ahir a Corunya. És Ferrol a la Corunya, sí. Té molta fama de ploure. I el camp estava tan enfangat que jo... No corria la pilota. No, la pilota ni botava ni corria. Però l'anècdota és que jo, corrents amb la pilota en un moment donat, em van treure la bota i vaig continuar corrents. Llavors, al cap de 4 metres o 5, em vaig donar compte que m'havien tret la bota i vaig anar a buscar-la. I no la vas trobar? No la trobàvem. Teníem que fer, entre 4 o 5 jugadors, es va parar el partit, teníem que fer amb tot el fang que hi havia. Però que hi havia un hoyo en terra? No, un hoyo no. Era fang. Era tot fang. No m'entens que era fang? Era tot fang. I va enterrar la bota. Me'n van treure la bota. La bota es va quedar i amb el fang se la menja. La va cobrir. Com si se queda mig peu dins. Una nena amb 27 estes, no? Tampoc no. Però sí, hi havia els camps, eren el camp de l'Orense, per exemple, també. Era d'herba i quan em va cedir el Barça jo estava acostumat a jugar al juvenil del Barça, a l'amateur, al Barcelona Atlètic, i quan vaig arribar allà, tot ple de xarcos, tot ple de... Un desastre, vaja. ¿Esto qué es? Ai, Déu meu. Però, escolta, em vaig acostumar, tu, com un tocino, em vaig acostumar, i després m'agradava el xarco i tirant-me a terra. Llavors ja estàs acostumbrat, això també és bo. T'acostumes a tot, sí. Molt bé, molt bé. Lo que ara m'ha llamat molt, que potser a tu també, és el tema Barça. No, a mi, espera't, això. La meva pregunta és, vas trobar la bota? Es va parar el joc i entre 4 o 5 vam escarbar una mica, aviam on estava i al final la vam trobar. Home, és que si no la troben... Vaig troben... quedar a la banqueta amb una mica d'aigua, netejar-la i vaig continuar jugant. Una barqueta? Una barqueta? No, va tindre que netejar-la, la banqueta. Dic, ha plogut tant que potser van en barca. No, una banqueta i llavors amb una mica d'aigua. Bueno, passem a la segona pregunta perquè en una ja hem fet... No, és que inclús no una, ne vaig enllaçar una altra, que és el tema Barça. Tu has dit que surts com a juvenil del Barça, si no... Sí, juvenil a les inferiors del Barça, no? Sí, a les inferiors. Com va ser la teva experiència a Can Barça? Des de dins? Vas estar a la Masia? No, perquè jo vivia a Barcelona. Vale. Els meus pares són de... Bueno, els meus pares, tinc mare aragonesa i pare de Lleida, però van emigrar, vivien a Barcelona i jo vivia al Poble Nou, a casa dels meus pares. No vaig conèixer la... També vull saber com vas arribar aquí a la Ràpita, Això també és algo que... Pues vaig arribar perquè jo vaig entrenar a Germán, que era l'entrenador del... Ja ho diré demà. D'aquí del poble aquest de... Bueno, és igual, un jugador... D'aquí prop? És el poblet? Poblenou? Sí, no, on estava el de l'Escó. De l'Escó. Va ser l'Escó. Llavors jo estava entrenant, jo vaig entrenar al Jaén, 3 anys també, i llavors després del Jaén vaig entrenar a un poble que es diu La Carolina. Ni idea. És un poblet que passes d'Espenyaperros, arribes a Andalusia i el poble està allà. Llavors vaig fitxar Germán i el vaig tindre uns mesos. I després, quan Fernando va voler fitxar un jugador, deu fer 16 anys, un entrenador, no va voler fitxar ningú entrenador per aquí. I li va preguntar a Germán que tenia amistat. I Germán li va dir, escolta, hi ha un entrenador allà que és català, que no ha entrenat mai aquí a Catalunya, perquè és veritat, jo no havia entrenat mai, sempre havia estat fora. I és per quan em van fitxar. I vaig vindre aquí i al final, una cosa porta l'altra i m'afecta, ja està, ja m'he quedat aquí, que és un poble preciós, per cert. És que ara, la meva pregunta, que no anava per aquí, però ara sí que vull que m'ho digues, és que vull que em digues per quants de clubs has passat com a entrenador i jugador, perquè... Bueno, primer com a jugador. No, és que sí que va avançant i diu, mira, he estat al Jaén, al Barça, a l'Osasuna, i és una que anem descobrint. Primer com a jugador, si vols. Com a jugador vaig estar a les divisions inferiors d'una penya del Barça, que es deia Catalònia. Després em va fitxar al Barça, vaig estar al juvenil, vaig estar a l'amateur, vaig estar al Barcelona Atlètic i després em van cedir al Mallorca. Vaig tornar... Estan a primera, al Mallorca? No, segona. Vale, però també. Sí. Després em van tornar... L'entrenador era Pichi Alonso? No, que va, Pichi Alonso és més jove. Més jove. Perdó. Era un tal Otto Bumbel, que va entrenar a l'Atlètic de Madrid, però aquest senyor està mort. És que vulguis o no vulguis, a la gent que jo d'alguna manera he jugat i a mi m'han entrenat ja estan morts, clar. I és algo que... Claro. És algo que en pau descansen. Clar, és que són molts anys. Jo vaig jugar a primera fa 40 anys, m'entens? És que és molt. Vosaltres en teniu 17, ja m'explicaràs. Ha plogut, és el que diu ella, ha plogut. Ha plogut i vos hem inundat. Ha plogut. I després ja vaig tornar al Barcelona Atlètic, el Barcelona Atlètic va fitxar un tal Tomé,
de l'Orense, ja, lògicament. Va jugar al 0-5 del Barça, te'n recordes? Al camp del Bernabéu, fa molts anys. Lo 0-5? De què estem parlant ara? Del número. Quan estava a Curí, que van guanyar 0-5. Tomé va jugar. Llavors em van cedir al l'Orense. Llavors ja el Barça em va traspassar. Ja no vaig tornar aquí a Can Barça. Llavors des d'allà vaig anar al Palència, segona divisió, vaig anar al Burgos, Salamanca, Osasuna, Elx, i vaig tornar, jo estava casat amb una gallega. Ai, va, lo Sí, gallego. jo em vaig casar ja amb una gallega quan estava a Orense. Llavors em vaig tornar a Galícia. Vaig començar a treballar en un banc, quan vaig deixar el futbol, i vaig entrenar al Carballiño, que és un poblet d'allà d'Orense. Llavors, l'últim club amb el qual has estat és de Galícia, podríem dir. A tercera divisió, jugant amb 36 anys, 36. al Carballiño. 36. El Carballiño. Poc se'n Carballiño. Carballiño. El poble es Viva diu Galícia, Carballiño. hòstia. És molt Galícia. famós perquè fan la festa del pop allà. Que igual van 30 o 40 que mil bo està el persones. pop. Ja És fa que el pop de Què vols Galícia... del pop? Les jornades del Pol. I em Viva vaig Galícia. retirar i vaig començar. I jo, una anècdota, jo vaig deixar el banc. I ara et Jo portava pregunto per 5 què. anys al banc. I jo era fixe, ja estava... Doncs perquè volia entrenar. I és quan em va fitxar l'Orense, i com no podia compaginar, vaig entrenar, vaig deixar el banc i vaig entrenar a l'Orense. I vam pujar 2 vegades a segona divisió. Bon Déu. Que bonic. Que bonic. Sent el teu primer club com a entrenador, Lorense? No, jo vaig començar a primera regional. Jo estava al banc i hi havia un poble allà que es deia Barra de Miño. El Miño, Barra de Miño. Sabreu que és un riu que passa per Orense. Miño, I és un Miño, poblet de 1.500 habitants. Llavors em van vindre... I és curiós perquè era un poble que tenia 4 o 5 empreses molt importants. I jo, com estava al banc, estava de comercial, em van vindre a buscar i va dir, bueno, pues si us feu clients del banc, que jo m'apuntava un tanto, jo us entrenaré. I els vaig entrenar. I resulta que eren tots xavalets com vosaltres, 17, 18, 19 anys. L'època d'oro, podríem dir. No, com vaig començar. Normal. Tots No, juvenils a més, eren- era curiós perquè començàvem a l'agost a entrenar i venien tots, però després, clar, se n'anaven a Santiago de Compostela a estudiar i jo entrenava amb 5 o 6. I venien els divendres, entrenaven. Escolta, 5 o 6? 5 o 6 d'entrenar. Estem jugant a futbol sala o futbol 11? No, futbol 11. En Ni a 5 o futbol 6? sala. Pues escolta, un Entrenàvem moment. amb 5 o 6, que eren els que hi havia. Escolta'm, Teixidor, i si muntem un equip nosaltres? Perquè, Ja us entreno, sí, home. Tu, entrenador, nosaltres 3... A la lliga local, a la I lliga busquem local. algú més, no? Ah, Com ho veus, ara això? Pues, a veure, I abans vaig de començar començar primera. amb lo del banc, que ho Sí. començarem després, ja que m'has dit lo del jugador, voldria saber també la teva carrera futbolística com a entrenador. Bueno, després com a entrenador, torno a repetir, vaig començar a entrenar aquest equip de primera regional, em va fitxar el Carballiño a tercera, Vale. vale? I llavors vaig estar a Carballiño 3 anys. Llavors, bueno, són coses que potser no les tindria que dir, però bueno, ja que estem així una miqueta... Tu digues llavors, tot el que vulguis. a l'Orense gastava molts de diners en aquella època. Llavors, Vale. els joves, els jugadors joves que sortien d'Orense, de Carballiño a Orense hi ha 40 quilòmetres, no els feien ni cas. Llavors jo els agafava i jugaven amb mi. I jo feia uns equips molt bons. I ens vam classificar, als 3 anys, ens vam classificar per pujar a segona B. Hòstia. Però no hi havia diners. Llavors el club el que feia era trucar a l'altre equip i deia, oye, mira, Si os sobra algo. si nos dais un poco de, bueno, tema econòmic, pues llegamos a un acuerdo. Hosti, Què ha passat aquí en los goig? I això és el que Que no ens tinc va aigua, passar. perdona. I després em va fitxar l'Orense. I llavors el Lorenzo em va fitxar, i ja l'Orense ja no fitxava bons jugadors, no tenia diners, i vaig jugant Quan vas arribar tu, just ja no fitxava. Jo ja no em va fitxar ningú. Hòstia, I jugaven tens molt mala sort. tots els del poble. Eren tots, un policia, un abogat, tot, entrenaven per les tardes. Això ho dius en sèrio? Això segona Un B, policia, home. una boga. De Sí, passar sí, sí. a ser un projecte multimilionari, no. Sí, no, multimilionari no, però de diners. Bé, de diners, a jugadors jugar bons. amb els policies del poble. Es van acabar els diners i ara jugaven pues, la gent del poble, però, cuidado, impressionant, eh? O sigui, a lo millor venia el panader. Bueno, vam pujar, eh? Hosti! Vam pujar a segona divisió. A veure, un moment. A veure, Vau jugar... A segona divisió espanyola. Sí. A Empanaders segona? i policies. Empanaders, policies, Les abocats... Palmes, Getafe, Que bo. Leganés, Estàs sempre Que vist? bo. Salamanca. Cuidado, eh? Però, Cuidado. però vau pujar Sí, vam pujar. Me deixes en xoc. en locals a l'equip? A segona divisió. I empanaders? Eh?
I en Penedès? Però que era gent que passava per davant i dia, doncs m'apunto. No. O era gent del poble. capacitada. 7 o 8 d'aquests que jo havia tingut al Carballiño, com els vaig portar. M'entens? Llavors, però eren gent del poble, ja t'ho dic, un abogat, un procurador, un policia, un pescador... Un carter. Això és el bonic del futbol. Un capellà hi havia? Un cura hi havia? No, un cura no. A veure, tampoc No, hi havia un cura. No, però això és curiós perquè vam pujar de categoria. És que és molt fort. I, per exemple, estava al Salamanca, estava l'Illo. Saps que l'Illo és el segon. Ara L'Illo és el segon de Guardiola. M'entens? El segon de Guardiola. Sí. Amb el... Amb el Manchester. Amb el Manchester, no? Sí. I amb el Barça també va estar una temporada. Havia entrenat al Salamanca. Ara sí, m'ha vingut. I amb el Barça també va estar una temporada. No, el volien fitxar i al final no el van fitxar. Vale. Però Ara m'ha bueno, vingut. la curiositat Vinga. és que, per això et dic jo de la política una mica, que en realitat vam pujar de categoria. Jo vaig entrenar a l'equip, Que fort. vale? I faltant 7 o 8 partits, per un tema... Que no cal comentar. No No es pot dir ara. No es pot dir ara. No és necessari. Allà són molt, No cal. molt de dretes. Allà. Vale. I el meu pare va estar aquí a les Terres de l'Ebre amb els republicans. Llavors, doncs, bueno, una anècdota, una tonteria, i em van fotre fora, sí. No dic per la política, però algunes coses ja a l'equip no anava gaire bé. Com qui no vol la cosa. A l'equip no anava gaire bé, perquè bueno, érem un equip molt modest, i em van fotre fora. I l'equip va baixar. Llavors, I va baixar, tu creus que per... no ho sé, no, va baixar, jo no dic. Vale. Si m'hagués quedat jo... Jo ja l'he agafat. Si m'hagués quedat jo, no sé si haguéssim també. No, jo ja l'he agafat. L'anècdota és que Jo ja ho he entès. em van vindre a buscar una altra vegada. Com I és jo li obvi. vaig dir, bueno, jo torno. Dic, però si ve a la meva casa una persona important. No puc dir qui. No mos podem I quedar així. aquella persona Sai. va vindre a casa meva, vaig tornar a fitxar per l'Orense i vam tornar a pujar a segona divisió. Jo crec que sóc l'únic entrenador que en 2 anys ha pujat al mateix equip a segona divisió. Me deixes, però a quadros me I deixes. després ja, doncs, bueno, l'equip es va quedar segona, jo vaig marxar i la meva vaig anar al Jaén, al Córdoba... Vale, a veure, acabem. Córdoba, Jaén... No vull- Córdoba, Jaén, sí. I a part d'estos ja anem Rapitenca directament. No, Córdoba, Jaén... vaig jugar... Te vas rondar al Castelló? No, Vale. és un equip que m'hagués agradat anar. I del Anda, Jaén, mira, tu que vaig estar 3 anys, que també el vaig pujar, vaig Aquí, marxar... la pregunta és, has anat a algun equip que no hagués pujat? Sí, home, ja aquí Vale. Sí, És que... sí, Pot sí. Jo vull fer-te la pregunta. No, espera, perquè t'acabo esperem. perquè és important, això. Vale. Vale, Ja m'encanta. t'acabo, ja són els equips aquests. Llavors es vaig anar al Guadix. Guadix és un poble de 25.000 habitants Hòstia, poble. de Granada. Sí. 25.000 és poble? 25, bueno, un Ciutat, poblet. Bueno, una ciutat. Bueno, Depende. Ciutadilla. és curiós perquè està aquí a la Sierra Nevada i Guadix està baix. I ens va tocar el València, d'Héctor Cooper. A veure, el València a la Copa del Rei. Sí. No, com digués que vas eliminar el València... Sí. Mare de Déu, senyor. No ho sabeu, això? Escolta, en Teixidor, però què? Espera, home. Que encara falta. 4-4. Pop. 4-4 Música de tensió, per favor. i tirem els penals, no els havíem ni ensayat, perquè dic, ens en fotran si ho A veure, sis. Toni, espera un moment. I jo els crec que van m'estàs eliminar. enganyant. O sigui, no pot ser que faigues un equip de Penedès i ara m'estigues dient que 4-4 contra el València Sí. i damunt els penals A mi ni us m'estan devíeu gravant. entrenar. Però espera un moment, Però el porter- que el València era el del Héctor Cooper. Que ja sé, ja ho sé. Home, jugava Care, el de l'Antequei, Que és que és jugava una Baraja, cosa, jugava... Però llavors tampoc sabeu a qui vaig eliminar l'any següent. Espera't un moment. Toni, a veure, comportem... A veure, Aquí- espera't aquí- un moment, aquí- espera't un moment. aquí- L'any El següent, València 4-4 Sí. i els penals com van anar? els penals vam fer els 5 penals nosaltres i els 5 penals ells. Nosaltres no els havíem ni ensayat. I el sex penal, va Angulo, un tal Angulo, Sí, Angulo. A veure, i el va tirar fora. I el nostre el va marcar i els vam eliminar. o sigui que el porter d'Adorno. Bueno, a veure... No, More, el porter... more, bueno, more. El porter que el... Com es deia? No me'n recordo. Feia poc que estava. Bueno, sí, no me'n recordo. Bueno, en resum, l'any següent vaig firmar pel Novelda. Sí. I no sabeu que vaig eliminar el Barça? No pot ser. Sí, que m'ha sortit. No pot ser. És veritat, Vaig eliminar el és Barça. veritat, Aquí és va, veritat. dir-me jugadorets d'aquí Barça. Pues el Barça, pues, jo no sé si estaria jugant... Estava aquest, Koeman estava? Retzinger, estava jugant els dos germans aquells, un molt lleig, així de... Kluivert. Kluivert, Mare de estava jugant el... Què diu, I el porter és un que es va suïcidar després, pobret. Un alemà. sí que és Un alemà que es va, pobret, que
al cap d'uns anys... Lo tinc a la punta de la llengua. Oi, no te'l diré ara. O sigui, m'estàs Bueno, dient que total, l'equip era però Kluivert. van jugar tots, Lo graciós és que ho també diu... jugava? No, però Guardiola, no, saps què passa? Estava No. Van Gaal. Has fet moltes coses, però- has fet. Eto'o també moltes, estava? Van Gaal moltes. entrenador. Sí, però sí, Van Gaal entrenador. Eto'o també estava, no? Qui? Eto'o. No, ja no estava. t'has confundit Però de així, generació. mira, va acabar el partit d'Héctor Vaig Cooper, malament. això ho vull remarcar. Bastant. Però avui, quan vau quedar, abans de tot? 3-2, vam guanyar. 3-2. Bof. I el partit com va ser? 1-1, 1-2... 0-1 a favor del Barça, 1-1, 2-1, 2-2 i 3-2. A camp del Novelda. Camp del Novelda, sí, el poble d'Alicant. I la gent... Home, jo va ser... Se va tirar al camp? Se va tirar al camp? la I gent? també diré una cosa, perquè el Bengal aquest, de què té fama? De xuleta, De- de... Sí, xulo, sí. Peinat, així... L'Héctor Cooper, que per cert era desembre, anava amb un abric a la banqueta, un abric així tot, i aquí amb una pell de zorro d'aquests, un abric d'aquest, i jo amb màniga curta. És que t'ho anava a dir. Jo- Gent valenta, xe. Perquè Gent valenta. jo soc molt. Màniga curta. Va acabar el partit, no va vindre, Ni a No, saludar. home. No pot ser. Li havia caigut la cara de i vergonya. el aquest dia tio. que vam eliminar el Barça, Molt estàvem tots tots a dins del vestuari, disfrutant, i vam picar, tal, va sortir el... Dic, míster, que te llaman fuera. Surto, venga, señor Teixidó, muchísimas felicidades, impresionante el partido. ¿Puedo felicitar Qué jugadores? Sí, sí, pase. Va entrar, tots es van quedar mig acollonits. Digo, Home, jo- señores, muchísimas felicidades, muy merecido. I se'n va anar un aplauso. Home. Vull dir, perquè Té el després de diguin Mira, que el jo, Bengal la pell és de gallina- antipàtic la pell de gallina se'm i una fica. mala persona. Impressionant, l'home aquest. És Mira, gent que mai va per m'oblidaré. detrás, Pell és de gent gallina. que va per detrás, que tampoc cal Impressionant. fer les coses públiques, i això sí que és Pues sí, veritat. no passa Teixidó, res. m'estàs deixant a quadros, Que tio. fort, Estic Teixidó. al·lucinant. Quan vas un xurro. Has fet tantes I coses. et dic més, Es va eliminar el Barça. Has imitat a Bengal com mai. Has imitat a Bengal com mai. Jo vaig quedar... T'ha sortit molt bé. En la interpretació que has fet ha sigut brutal. Bueno, Escolta, La meva pregunta era, espera Mare un de Déu, moment. senyor. sí, No, és que, com no la diràs, no sé si preguntar-te-ho. sí, home. Passem a l'Orense, ¿vale? Tu vas dir que volies que Però vingués espera, una espera, persona los entre- a casa teua. Sí, No, a veure. No pots dir la persona? no. No, però això ja ho hem dit abans. Vale. No, lleva la música, lleva la Però música. ja tenim- puc, Fora de molta càmeres. intriga. treballava a l'Ajuntament. Ah, D'aquí? Vale. No, home, d'aquí Home, no. no. Escolta, De perdoneu. Orense. Estem a l'Orense. Perdoneu. Vale, D'Orense, vale, vale. d'Orense. Vale. Ja s'ha esperat mal los tiros, ja està, tampoc cal dir-ho. Vale. Què fem? Vale, Pregunto lo jo. que... Hemos hem quedat, és que la veritat... Pregunto m'estic jo? quedant Que no una sé. mica... Pregunta que no pregunta res. Pau. No, però espera't. La carrera d'entrenador ja l'has finiquitat? La vas finiquitar al Novelda? No. A la Rapitenga. Després del Novelda... el Rapitenca era entrenador de jugador, sí, no? Sí. De Novelda a Rapitenga. Sí, ja, Vale. ja em van trucar i ja vaig vindre aquí. Ja fa 16 anys que estic aquí, eh? Bon Déu. Clar. Molt fort. És que entre unes coses i altres... Com passa el temps? Fa 16 anys, sí que passa el temps. Vaig vindre amb 54, em sembla que eren. Sí. I és el puesto que més t'ha agradat o t'agrada més Galícia? T'agrada més Galícia? jo No, home, no, això no pots dir ara, això, eh? Parlo... No es pot dir aquí, això. Vale, vale, no, te ho trobo Jo bé. soc una persona sincera. Te ho trobo bé. Jo ara aquí estic amb la dona, estic meravellosament bé, no marxaré. La teva dona és molt... És me molt tallava rapitenca. me tallava el cabell. Sí, és molt bona, eh? És molt bona. és molt rapitenca, sí, és veritat que m'ho va Com dir. Déu mana. Me I tallava el després cap. tinc aquí un fill, tinc una filla a Mèxic, tinc una altra filla a Alicant i tinc el meu fill aquí, que m'ha donat un net, bueno, la senyora. Llavors tinc un net rapitenc, llavors jo no vull marxar d'aquí. Però si que bonic. jo em quedés sol, allò de dir, com els fills no et volen, vale? Quan ets gran, llavors jo, si tingués que anar a un lloc, marxaria a Galícia. I t'ho trobo molt bé. Que És bonic. que Parlo Galícia... gallec, parlo una mica de gallec. A veure. No, Ah, sí? este- A veure. Falo un no te- poquinho, falo un poquillo de gallego. És que ja que et dic que sí que tenies Una un miqueta toc d'accent. a l'accent. Sí que quan tens. quan Sí, jo sí, vaig sí. arribar aquí, tenia aquests costums que tenen el gallec. I encara ho dic, quan me'n vaig, dic, bueno, hasta luego. Fins ara, adéu, hasta luego. És que sí que Entens? te Vull noto dir- una mica l'accent. Sí. És algo que... Quant Sí. de temps vas estar? 8 anys? Vaig estar 5 anys, després 7, sí, vaig estar temps allà a Galícia. 7-8 anys. Ara estic mirant aquí les fotos i surts tu, aquí els dos. És que ets increïble, Sí, eh? no? Bueno, no. A la temporada 11-12 i a la 21-22. Sí, que vam pujar Que i vas ara pujar. la- Que bonic. Bueno, Hugo, va, que aquí estic empanat. Perdona, Hugo. Ara que surt, bueno, que has vist les fotos i tal, jo te preguntaria, quin dels dos ascens va ser per a tu més emotiu, / especial? Quin preferixes? Pues com t'explicaria? No sé si em vas veure al final quan vam pujar aquest any, que no vaig anar ni a celebrar-ho, ni a... Jo amb això vaig complir la meva obligació. És que tampoc
ho veig tan difícil, no? A mi va dir el Fernando, diu, vinga, va, que s'ha de pujar l'equip una altra vegada. Diu, bueno, pues va, anem a pujar-ho. Vull dir, no, és que no, de veritat, no. Anda. Sí que puc semblar una mica xulesc, puc semblar una És que mica... és un crac. Però és que no, sincerament, no. Pues vinga, va, anem a pujar-lo, Jo és que els home. entrenadors, quan va bé la cosa, tens que estar calladet i no tens que fer absolutament res. Ja va bé, ja. És quan les coses van malament, quan s'ha complicat una mica el tema, és quan un entrenador té que dir 4 coses. Però quan les coses van bé com han anat aquest any, que vam estar 23 partits sense perdre, què vols que digui jo? Que ens un dia al vestuari diu, me cago en la hostia, coño, que esto me... Pues no, vale, chavales, vamos a continuar así, que esto va que vuela. M'entens? Pues sí, molt bé. Si és que a vegades som els entrenadors els que liem una miqueta el tema. Te consideres un entrenador discret? No. O ets un entrenador que marca el vestuari? Carisma. Soc un entrenador que mana. Dins Un del líder. vestuari, fora del vestuari, el rei del bambo sóc jo. Mira, vull aprofitar... Vull dir, no hi ha cap jugador que pugui ser el rei del bambo, estat jo. No, perquè és que et mengen... Pues m'encanta. Vull aprofitar... Aviam si acerteu per què es mouen els jugadors. Per què es mouen? Per què es mouen dins del futbol? Pels diners, Molt bé, i Sí? la fama. la fama aquí. No. I el protagonisme? Egoisme Egoisme, sí. i per por. Per por. Se mouen per por. Per por, Ara aquí... per por, per diners i per egoisme. Jugadors. I lo de la sempre, por? Sempre hi ha la por de que et puguin fotre fora, de no jugar, de m'entens. Vale. Ja t'he agafat. Jo vull aprofitar aquesta pregunta de que tu eres el rei del vestuari dins i fora. Del mambo. Del mambo, el rei de tot. Si has tingut alguna situació dins del vestuari que no s'ha pogut controlar. Aviam, jo una de les... Si la pots explicar. Si no, sí, home, una de les qualitats més importants que té que tindre un entrenador és veure la situació que se't pot donar. Vale. Amb això Abans de ja que t'hi passi. respost. Abans de que passi. Abans de que passi. Amb la qual no. M'entens? Antes prevenir que curar, no? No, jo sempre que... És això? Sí, és dir, si tu veus que hi ha algun jugador que veus que no... Rebotat. Llavors, pues dic, oye, coge la maleta y abre la puerta. Coge la maleta y te puedes marchar. I això no t'ha passat mai? No, sí. Ah, sí? Sí. O sigui, ha Vale, hagut pues, una... enllaçant Sí. esta pregunta, quina és una de les experiències que més t'ha xocat a un vestuari? De dir, mira, m'ha passat això Sí. i és algo que Una situació que no s'ha pogut molt controlar. ho recordo en... No en carinyo, algo en xoc, que hagués dit, bon Déu. No perquè ho he eliminat. Vull dir, si hi ha un jugador que es posa tonto, és que jo tontos no en vull. Jo vull gestos, vull gent encara que sigui una mica cabronceta, amb cara de conill, que dic jo, vull gent, m'entens? Perquè saps el que passa? Tens un tonto, I se t'atonten. quema un poble... Com? Un tonto quema un poble... Quema un poble. Sí, Crema. un tio que és tonto, va i quema un poble. Sí. Llavors els altres, els veïns diuen, coño, no lo podemos juzgar porque es tonto. M'entens? Clar. Oh, no. No entens el tema. Ara sí. M'entens? Ara, un gest, un cabroncete, quema un poble i dius, hòstia, ese tío 40, que se toda la vida en la cárcel. Sí. Vull dir, jo tontos no en vull ni un. I ja n'hi ha. Sí que n'hi ha, collons, sí n'hi ha. Trobo molt bé això d'eliminar les parts negatives. Mira, diré un refrán que dic jo molt. Elimina-lo, porque el que nace lechón muere cochino. Hola. Lechón Torna a cochino. repetir, El que nace lechón, és dir, lechón és un tocino petitet, Sí. muere cochino. Continua creixent, però sempre serà un tocino. Un tocinet, Amb efecte. amb efecte. No entens el que et vull dir? Sí. Vull dir, Que dona ara igual... és petitet, diu, el perdono perquè és petit, però Però quan joder, sigui gran- es farà gran, m'entens? No, elimina'l, no. M'ha agradat. Molt bé. Ets un tio que sempre me sorprèn. No sé per on me n'aniràs. Bueno, això és bo, no? Això m'encanta. Això a mi La m'encanta. meva dona sempre diu que sóc una caixa de... De sorpreses. De sorpreses. És que estar casat amb un tio com tu, a mi m'agradaria molt que està al sofà i de cop te diu, mira, que sàpies que ha entrenat al Barça. Au. No, Escolta. bueno, perquè us agrada molt el futbol, a mi ja Què no. fa aquí? A mi m'encanta. Vine cap aquí, va. Vine, que el veig, que vol vindre. És que No, és que això no és costum, que aportes dos programes. Sí, i tal. això ja no és costum. Va, que vingui. És que en Chapo mos va passar que li agradava molt i va dir, veniu i així parlem. Sí, cap problema. M'entens? I és que a nosaltres mos agrada molt el futbol i és algo que a mi m'està No llamant molt... t'acostumes,
No, que vingui. Me llama. Té que resoldre les circumstàncies. Quan, per exemple, aviam, jo entrenava a primera regional. Jo no sóc de papers, ni sóc de preparar, ni sóc... Jo ho tinc tot aquí. Jo el dia que no pugui dir una alineació o que no pugui fer una cosa dins del meu cap futbolístic em retiro. I llavors, quan vaig començar a primera regional, sí que me'n recordo, em vaig comprar una pissarra, saps d'aquestes pissarres a lo Guardiola. digitals, A lo Guardiola, amb xapes, saps d'aquestes que es posen, les xapes que es peguen dins de la... Sí, lo de l'imant. De l'imant, amb això. Llavors jo feia, aquesta aquí. I un dia estaba yo, aquí. Entonces, cuando tú bajas, subes tú, entonces tú retrocedes un poquito para no dejar espacio. I llavors jo m'estava donant compte de que passava algo raro a la pissarra. De què passava... Algo raro, que no veia jo... A la pissarra? Anava fent, sí, que no veia la jugada. Que no veia jo... Allà em passava alguna cosa a la pissarra. I els jugadors tots així, no? Xavalets tots jovenets, allà a Barra de Minya, en primera regional. I al cap d'un quart d'hora, jo vinc fent així, dic, no sé què passa avui, que no... Bueno, i al cap d'un quart d'hora són un jugador, també de 17-18 anyats com vosaltres. Digo, mister Teixi. Digo, ¿qué pasa? Dice, es que hay 12 fichas. Y digo, me cago en la hostia, un cuarto de hora habéis tardado en verlo, un cuarto de hora. Lo he hecho expresamente para ver qué decíais. Expresamente. Ets un crack, tío. ¿Y qué vos di? No. Uy, no me he dado cuenta. Claro, te desmontes. Vestuari desmontat. 12 fitxes. Però en aquell... Sí, veritat. Però en aquell moment a tu et va sortir d'això de dir, mira, ho vaig fer tot expressament. Vaya jugadores, un cuarto de hora habéis tardado en daros cuenta. Això és la psicologia inversa. M'encantes, tio. És que... Psicologia inversa total. Tens que tindre... Molt bé. Ara que estem en confiança, jo t'ho vaig dir. Jo m'esperava una entrevista, la típica d'un entrenador que et conta les... No, molt bé. Però és que m'estàs deixant a quadros, de que... És que ens somiaré en això, ens somiaré en els 4 carteros jugant a segona divisió. A què li toca la pregunta, que estic perdut? Jo vull fer-te una pregunta, Teixidor, si et sembla. Tu has fet pregunta? Sí, he fet una. Sí, he fet una. Tu o jo? Jo. Va, doncs va. Jo trobo... La pregunta és que, que hem parlat molt d'entrenar equips i tal, però la sensació de portar un Ja, però per parlar bé... La sensació de portar un equip de primera catalana, com és, vull dir, un equip que és quasi semiprofessional, per entendre-nos. Molta serietat, no, suposo? Vull dir... Aviam. Aviam, jo t'explicaré. Jo he entrenat equips que hi havia jugadors que cobraven 40 milions de pessetes. A veure, és que... Per cert, és que... A Córdoba hi havia jugadors que cobraven 40 milions de pessetes. A segona divisió B, És que nosaltres ens movem per euros, pessetes que siguin... 40 milions, un milió d'euros són 167.000. Bon Déu. Inclús te diria que et quedes allí, perquè no sé per què ha vingut. Vull dir, és que són... Això era, vull dir, que aquí la gent cobra 1.500 pessetes, cobraria, vull dir, no sé, m'entens, o 3.000 pessetes, 4.000, 5.000... Però 40 milions estan a primera divisió catalana? No, a segona B. A segona B? A segona B al Córdoba. Bon Déu. Bueno, però era la mezquita, era el Córdoba que baixava d'este... Era el Córdoba que havia baixat a segona divisió, hi havia un president, no el coneixeu, un president que ha estat una mica, va estar a l'operació Malaya, us en recordeu? Una operació que va haver de... Perdona, va estar ell, ha estat a la presó també. Quan has dit 40 milions? A la presó, el propi president ha estat a la... Llavors tenia molts de diners, Home, i era, mira el que et diré, i això és tan verídic com t'ho dic, ell molt andalús, molt andalús, tio molt maco, però molt... I, mister, parlava així, mister, hay que meter 4 a todo, 4. Digo, bueno, coño, poco a poco. Si siempre ganamos 1-0. Digo, bueno, 1-0, pero son 3 puntos igual. Claro. Vale, mister, hay que meter 6 puntas, hay que jugar 6 puntas. Ni idea de fútbol. 6 puntas, ¿dónde vamos? Digo, además el campo estaba... Un desastre. El campo, digo, vamos a ver, mister, vamos a ver. El campo es la excusa. Digo, no es excusa, pero el campo no está bien. Me cago en la hostia. ¡Margarita! ¡Ven acá! La Margarita, la secretaria. Llama a Holanda, que traigan los tapes, y en una semana quiero que el campo esté ya bien. ¿A Holanda? Al cap de 3 días, sí.
Això t'ho juro com és verídic. Al cap de 3 dies ja estaven els tapes aquests, van posar el césped, allà, bum, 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 bum... Però això per què ho vas dir tu? I al cap d'una setmana ja estava tot el camp, ja a jugar al camp. Però ningú se n'havia donat compte que el camp... I el camp preciós, home, clar, es va donar compte la gent. Però no diia res. Tenia diners, estava amb les seves cosetes, i camp nou, césped nou, vaja. Que també vam acabar guanyant 1-0 també, o 2-1, no creguis Lo césped tampoc era... L'equip era... Mira, ja... Escolta'm, Hugo, no et sàpiga mal, però jo crec que seria millor que anessis allí, no? Perquè, o sigui, no tens micro. No, només ho dic per... No, estem molt bé aquí, estem molt bé. Va, doncs va. Faig la pregunteta o fas tu preguntet? És que esto me porta un rato en el mòbil, vull saber què busca. És que estic buscant lo de les pessetes, però no em surt. O sigui, 40 milions de pessetes... Tu tens que estar buscant pessetes, pues ja t'ho ha dit. 1 milió de pessetes són 160.000 euros, no? No, menos. 1 milió de pessetes són... 240.000 euros són 40 milions. Més? Bon Déu, però és que és una animalada. 40 milions llavors. Bueno, la meva pregunta, que és per mi la que vull saber. Màxim rival com a entrenador. Bueno, el Barça és un... No, un altre entrenador que digues que sempre l'has volgut guanyar. Com un Mourinho Guardiola, vols dir? Com un Mourinho Guardiola. O si et diu que, home, sempre has anat a la teua, no? No ha hagut cap entrenador, vull dir... Li tinc molt aquí a les Terres de l'Ebre, li tinc molt de respecte, molt, a Jordi Fabregat. Sí, està al Tortosa ara. Vale. Que ha jugat també, ha jugat a primera i ha jugat... Me sona molt, però ara no caic. Però, vull dir, els altres no sóc jo gaire amic dels entrenadors aquí de les Terres de l'Ebre. No. És curiós. És curiós. No, perquè... Però per què és curiós? Doncs perquè són tots de Tortosa, són tots més o menys, i es reuneixen ells, i jo, particularment, com he arribat de fora. A mi fa temps em va dir una persona que jo havia perjudicat moltíssim el futbol de les Terres de l'Ebre? El futbol de les Terres de l'Ebre. I això què t'ho va dir? Doncs una persona lligada al futbol. Sí, i dic jo, cony, i per què? Dic, perquè aquí érem tots, treballem, o treballàvem i després entrenàvem un ratet. Però tu vas vindre i dissabtes i ho vas fer-ho una mica més professional. Molt bé. Llavors, bueno, hi ha gent que li sap greu, hi ha gent que no, hi ha gent... Aquesta persona no es pot dir, no? No, lògicament. Òbviament. Tu pensa no solament, i ara sou jovenets, quan us caseu, quan traieu el títol que esteu estudiant i tal, ja veureu que si destaqueu dins del que vosaltres estudieu, està clar que sereu l'envídia dels altres. M'entens el que et vull dir? Sempre hi ha gent una miqueta d'alguna manera, m'entens? I com dic jo, és que entrenadors són tots iguals. Dic, no, aviam, no hi ha metges millors, no hi ha abogats millors, no hi ha arquitectes millors, collons, hi haurà entrenadors millors. Però, claro, la gent... Quina vergonya de dir-ho. Pues sí, però els entrenadors que són més dolents no te diran que hi ha entrenadors millors. Diran que tots som iguals, claro. Pues és el que t'estic dient jo. Molt bé. El que et dic, toco preguntar, me toca a mi? Estic sent massa sincer, potser, no? No, estàs perfecte, m'estàs encantant d'això. És que te ho vaig dir una cosa. Li havia promès a la dona no parlar. No, home, però la dona estirà encantada. Ja m'hi ha animat. La dona estirà encantada. Ets un crac, la veritat, sí. Però tu creus que li has de donar la mà cada 5 minuts? És un crac. Pues te la dono ja. Ara, anem. Lo que et dic, jo el que voldria saber, perquè has dit, sí que és veritat que, per lo que he sentit que has dit, ets un entrenador que fa molta pinya als jugadors i dona igual que siguin els jugadors, que sempre traus lo suc, no?, d'estos jugadors. Llavors, sí. Jo et voldria preguntar, experiència com a més bonica que has viscut amb vestuari i un jugador de tots els equips que has anat que diries, és el que li guardo amb més carinyo, no el millor, però de dir, mira, pues voldria saber algun dia de trucar-lo i dir què passa en la teva vida. M'ha vist lo full, Mira qui... No, això ho preguntes tu? A quants equips, Amb quin jugador et quedes? A quants equips hi ha entrenat? Amb més carinyo, no ho he llegit, t'ho juro. A quants equips hi ha entrenat, aquí a les Terres de l'Ebre, ja no dic anteriorment, i potser tinc 3 jugadors amics. Podem fer... No... Has dit només de les Terres de l'Ebre? Sí, de les Terres de l'Ebre. I podem fer un top 3? I dels altres, de tot el que jo vaig entrenar o vaig jugar, tinc un íntim, que viu a Galícia, i després 10, 15, però potser jo ja he estat entrenaments i companys jugant, he tingut 1.000 jugadors. Vull dir... No et quedes en cap. Pasó el día... Y se hizo la noche. Pasó la romería.
Li surt sempre. A veure, què és la romeria? La romeria són les festes que fan a Galícia. Ah, vale. Una romeria, una festa com aquí. Cony, aquestes festes que feu aquí també. Les festes majors. Les festes majors. Els orígens. Pues allà jo dic molt, passo el dia, passa la romeria. Jo sóc amic teu perquè ets jugador, amic no, company. I quan s'acaba... Acabes, i tu cap a casa i jo cap a casa. I pues m'agrada molt aquesta manera de pensar. És com ara, jo amb els jugadors de la Ràpita, excepte dos que tinc amistat per Se pot dir o per negoci, no és Àlex Forés i... És que Àlex Forés... I a l'Oribe. No. El Patxo. No. Jota. Dan no. Com que és pescador, home. Àlex Samper? No. Deixa anar, no passa res. Àlex Forés i l'altre, home, com es diu? Antoni, Àlex. El delanter, home. Gerard. El que és pescador. Ja sé qui és. Lo va dir Jota. Lo va dir Jota al programa. Espera. Edgar. Però som amics perquè em porten peix a casa. Bueno, no, però això, no ets un amic de conveniència, no? Som amics perquè som amics. Vale. I això, doncs, em porta peix. Diu, oi, mira que m'ha de falta... I me'l porta i jo, doncs... I aprofitant... Les costums de Galícia, ets molt de polp, de peix, d'aquestes coses, t'agrada? M'agrada el peix. Sí. Vale. I aprofitant... M'agrada el peix, m'agrada la carn, m'agrada Ets menjador, jo també. M'agrada menjar. Aprofitant això que estàvem parlant ara, te puc fer amb quin jugador te quedaries de la Rapitenca? No, però escolta'm, el que no has dit és l'experiència més bonica d'un vestuari, o no has viscut cap experiència bonica? Totes han sigut boniques, per Per mi. mi totes, aviam, jo És que ja ho ha dit. Una experiència de dir un sopar. No. Sí, home, hem fet sopars, hem fet... No sé si m'entens. Experiència bonica no, vull dir... De dir que et van tirar xampana, que estaves dormint i va vindre un i va tirar xampana, no sé, alguna cosa així. Quan vam pujar, quan el Guadix va ser més que quan vam eliminar el Barça. Em van agafar els jugadors, em van despullar, em van fotre a la dutxa... Com? Bueno, va ser, sí. Bueno, terrible. Això, ara estem a Neva... Com es diu? Peralda? O com era el nom? Novelda. Te van despullar i... No, Novelda no. No, Aguadís. Novelda va ser una miqueta més... Més sèrio. Més, bueno, també em van mullar tots i tal, però... també? Aguadix, no. I Van Gaal estava dins? Imagina't allí duet i Van Gaal dins. No, Home, quan estava Van Gaal estaves vestit. ja havia sortit. Vale. No, però torno a repetir, contra el Barça, això, no, contra el València. Perdó. Però vaja, no, vull dir, hi ha hagut moments macos, hi ha hagut moments... Però, torno a repetir, passa el dia, passa la romeria, vull dir... Ara es va pujar l'any passat, ara s'ha acabat, ara hi ha un altre entrenador, hi ha un altre equip, i ja ara s'ha acabat, ja no... Has acabat com a entrenador? Perdó, ves tu, perquè m'estic mitjant l'entrevista de tot sol. Pregunta. El jugador amb què et quedes de la Rapitenca? Perdó? El jugador amb què et quedes de la Rapitenca? Però a nivell o com a persona? No, a nivell futbolístic. A nivell futbolístic que digues que este jugador m'ha encantat futbolísticament, personalment. El no tindre equip i no poder anar-lo emportar, llavors es cap. Si jo estigués entrenant en un equip, et diria, m'agrada tindre aquest jugador al meu equip. Vale, pues, però com no tinc equip... Pues, retòricament, si tinguessis un equip, a qui t'emportaries? Pues m'emportaria una mica... Hi ha diversos jugadors... T'estic parlant ara no com a persones. Estic parlant com a jugador. Com a futbolísticament. Com a condicions. Personalment no, futbolísticament. Sí, perquè personalment m'emportaria els dos que t'he dit. Vale? És que Àlex Forés és molt bona persona. Com a jugadors... Jo crec que sé qui vas a dir. Andy... Sí, és que... O Patxo. Los dos que va dir com li diuen? Jota. I Àlex Forés. I Chapo també ho va dir. A Andy i a... Patxo i Andy. És molt amic meu, però jo, com a futbolista, si anés a un equip molt, molt, molt bo, doncs no. Has dit que a tu t'agraden els futbolistes en caràcter, no? Aviam, Àlex Forés és un jugador, sincerament, i a més no crec que s'enfadi, si ho sent normal, però en canvi l'any passat va jugar tots els partits de titular. Vull dir, et dona alguna que no et donen uns altres jugadors... Tranquil·litat, potser? Millors. Més que tranquil·litat, et dona carinyo, il·lusió, ganes, sent color, sent a la Rapitenca... És que és lo capital. I després els dos jugadors, els dos amics que també tinc dins de que han sigut jugadors meus, Juanjo Rovira i Gustavo. Aquí ja m'he perdut, si tinc la veritat. Tenen 37-38 anys els dos. Amb aquests encara anem a dinar, tenim un grup... Bé. Doncs bonic. A veure, ara que li toca la pregunta, perquè... Jo ara estava repassant, però això és una pregunta molt més personal, si la vols contestar. Escolta, Hugo, tu has fet totes les preguntes? Espera un moment, que jo vull fer l'última.
L'última ja, Estic repassant aquí No, home, no, que l'última, collons, si estic de puta mare. Va, Jo també, però... He d'anar anglès. Bueno, vale, si vols, que sopar. Jo estic mirant aquí la plantilla. Si hi ha algun jugador que diries que no vas encaixar en ell. Sí. Home, però... Sí? Sí, sí. Vale, un jugador que no voldries tornar... Home, però això ho dirà la ràdio. El vaig mantindre perquè, bueno, l'equip anava bé. Perquè estaves obligat? Un tonto de... No, obligat no. Però era un d'estos tontos? No, no era obligat. No era obligat. Em va fer un comentari que no em va agradar i després, doncs, bueno, tenia que prendre una decisió, però com l'equip anava bé, doncs no vaig voler d'alguna manera emmerdar l'equip. Emmerdar una mica el temps. I si no vols dir el nom, no el diguis. No el dic. Vale, és lliure. Ell ja ho sap, sí. M'agrada perquè és discret i... Però no es calla. M'agrada perquè no et calles, però quan arriba el moment necessari... No, home, perquè està jugant a la Ràpita ara, encara, llavors és... No cal. No fa falta. No seria just. Ja està. És aprofitar-me una miqueta no fa falta. Del protagonisme, no? Sí. Ja està, no fa falta. Llavors, una per finalitzar i repassem l'actualitat o Hugo, vés a mirar quan portem perquè, sincerament, estic tan còmode. És que jo ho tinc... Teixidor m'ha sorprès molt positivament, M'ha sorprès molt positivament. És que jo ho tinc tot, jo ja sabia... Jo crec que és una de les entrevistes que més mai... No sé el temps, no sé què he de preguntar. No, jo m'he desconnectat totalment. Me deixo portar, m'agrada molt. Quan portem? No parla. Bueno, 50 minuts. Bé. Bueno, doncs sí que m'he abduït, perquè pensava que portàvem 30. Perfecte. Última pregunteta o repàs d'actualitat? Quantes portem? Bastantes, no? Ne portem 14, 15, 16, 17, 18... Les que vulgueu. 19, 20. I les que vulguem. Jo faria... Però jo faria una última i bona. A veure, pensem una... La última i nos vamos, no? Com aquell que diu. La última i apaga la llum, com diria Chapo. Que ha de pagar la llum. No, és que la veritat... Una pregunta bona, així... Jo més a dir, més del que ha dit. Tu creus que, en tot el que t'han preguntat de dir, mira, pues, que sapiguéssiu que, a part d'això, em falta això a dir? Perquè si ja te falta algo que et falta dir, a part de lo que has dit... Moltíssimes coses, però... Escolta'm, és que jo les vull... Doncs farem una part 2. Hem de fer una part 2. Hem de fer part 2 amb molta gent. No, una vegada que feu una pregunta, a mi em ve el pensament després. Ara dir-te una cosa no és... Contar-te una anècdota ara... He de tocar la tecla, Tens que tocar la tecla, llavors jo, dins del que tu m'has preguntat, recordo dels 52 anys que he estat al futbol. Bon Déu. Jo ara te faig una pregunta ja i acabem l'entrevista. Pregunta bona? Sí, jo crec que és bona. Si et donessin l'oportunitat de tornar a entrenar, ho faries? Tornaries? I tinc una altra de bona, també. Va, tornaries? A on? A on? Tria tu. No. Vaig a ir l'equip jo. Has dit a on o per supòs? Jo pensé que anaves aquí, a la Ràpita. No, aquí no. Vaig a pensar a l'equip. No. La Ràpita tinc per sentat que no. No. Jo crec, sincerament, que... Bueno, les coses... Però jo crec que ja ho he fet tot. Jo vull dir, ja vaig quedar aquí, m'he pujat 2 vegades, vull dir, jo crec que ara és tornar una altra vegada, sí. Ara, si tingués l'oportunitat d'entrenar amb un equip, d'anar a jugar el diumenge a les 4 i d'estar a casa a les 7, m'entens? Potser sí. És dir, un equip de segona catalana. Un equip d'aquí, a prop. O sigui, tu voldries un equip que s'adequés al teu horari. Perfecte. És que la pregunta que et volia dir és... Que ens adequem els dos, els horaris, m'entens? El que et volia preguntar és un equip que tu ensumies algun dia entrenar, però com veig que, o sigui, seria, per exemple, un Barcelona, de dir, mira, doncs no et faria il·lusió entrenar un Barcelona? No em faria il·lusió perquè amb això sí que sóc una persona. Jo no tinc capacitat. És com el Barça. A mi el Barça em va traspassar perquè jo no podia jugar al Barça. Jo no tenia capacitat per jugar al Barça, com tampoc tinc capacitat per entrenar al Barça. M'entens? Ni al Madrid, ni a lo millor algun equip de segona, de primera, a lo millor així. Però jo no tinc capacitat, se'm menjaria. A mi el Barça se'm menjaria. Arribaria ja i no sabria... I més la meva forma de ser. M'entens? La meva forma de ser d'arribar ja, digo, bueno, chavales, calladitos todos, que aquí mando yo. I ahí, que estan tots rebotats. Ja m'explicaràs. Ara, vete pa casa. M'entens? Vull dir, no... Allí, jo crec que dius això, només arribar, i surts a les portades de tota Catalunya. No tindria. I a més soc massa... expressiu. Xerrador. Soc massa xerrador, expressiu. Pensa que no som dos aquí. Pensa que et fan una roda de premsa, hi ha uns 50 persones allà, i a la mínima que se t'escapi una tonteria, nosaltres
us n'enrieu, no? Perquè No. sou joves i És que en a mi un bon sentit, sí, jo ho entenc. però allà no vegis, allà... La mínima una cosa i... Allí, no duraria ni un dia. bromes zero. Fotos i- No, allí i bromes flash. zero. No duraria ni un dia. És que allí si dius una cosa com, jo que sé, una brometa, jo que sé, Lewandowski no corre, o alguna així de dir, ha de córrer una miqueta Oye, més. corre un poquito más, nene. Sí, Estàs mort. potser m'entens? et foten I fora. després hi ha una altra cosa, jo no estic d'acord amb tu, amb el que has dit abans, a mi això del tiqui-taca. No, a mi Man. m'agrada... Jo Escolta, vull guanyar. tu saps de quin equip sóc jo? Esa és. Guanyar. Jo vinc a donar-te la mà si fa guanyar, falta. Guanyar i guanyar. No, però ara dona'm la mà, Com dona'm la l'any mà. passat. Jo saps de quins entrenadors soc? A mi m'agrada lo... I este xic no està d'acord perquè ell és del tiqui-taca. O ara no ets del tiqui-taca. Jo no soc del tiqui-taca. Ara ja no, el Jo, tiqui-taca a l'entrevista d'Albacar, jo vaig fer un comentari que a mi el joc de Simeone no m'agrada, perquè ell A té mi m'agrada. jugadors per a tocar amb la pilota. El València l'entenc el seu joc perquè no té jugadors com el Barça, que òbviament el seu joc és pilotes dalt i a veure si marquen. Però a mi el joc del Barça m'agrada. Per què? Perquè tens jugadors al mig camp, tota una plantilla que pots tocar amb ells i pots jugar a pilota bé. I l'únic que vaig dir és Però això. si ara juga el contraatac al Barça. Sí. Llavors, on va guanyar el Barça fa poc? 1-3. A mi Que m'agrada- van ser 3 contraatacs. Llavors no valen aquests gols. Molt bé. M'entens? A on? No me'n recordo ara on va ser. Van fer 3 al principi. Al Que me'n Victòria, recordo que al van fer- Victòria És Pilsen. que no Si me'n mires- recordo. si on. mires- Però jo- van fer 3 contraatacs. Bueno, Al Mallorca. Òbviament, sí, que però són dolents, si mires els partits, M'entens? lo del Bayern no és contraatac. Bueno, jo no dic el Bayern. I No, després, ja. I després dir alguna dolent de Simeone, no té preu. No té preu. Ha estat 10 anys i l'ha Molt fet bé. internacional a l'Atlètic de Madrid. Vale, És que l'Atlètic de Vale, Madrid no, no, eren et dic- 4 amics. tampoc I era... Vale, l'ha fet Teix- internacional. Molt Que ha bé. fitxat Però ara Teixidor- 4 o 5 jugadors però Teixidor- que són tècnicament bons i no juguen a lo millor el que a tu t'agradaria. Teixidor. Doncs ara juguen com han jugat. Fica sempre, atenció home. que això és un debat. I fiquen veu, no? Perquè no sé Fica si atenció. bé o sóc jo. Sí se sent bé, però... Estic d'acord amb tu. Tic-tac, vale. tic-tac queda poc ja. Estic d'acord amb tu. Vale. L'ha Queda fet poc. internacional. Molt bé. Vale, ara te vaig a fer una pregunta. Triem entre aquestes dos copes, Lliga o Champions? Espera't un moment. Lliga o No, Champions? no volia dir res. Si no guanyes la Lliga, no jugues Champions. Bueno, espera't. Bueno, Però pots jo quedar et segon, dic... tercer o quart. Vale, però jo dic, si et donen a guanyar Lliga o Champions, quina copa vols? Jo crec que té... No ho sé, no t'ho sabria dir. Jo No, crec té, que- té molt mèrit les dues coses. Jo crec que generalment la gent diria Champions i aquí és ambic jo. Quantes Champions té Simeone en l'Atlètic de Madrid? Ha arribat 2 vegades a la final, cosa que hi ha Però molts quantes equips que té? no. Però Bueno, doncs tu les te'n ha recordes les ha perdut les dues. en qui va jugar, o sigui, tu, a la Champions? Quan hi ha una final, tu te'n recordes de que el Madrid va guanyar, però tu no te'n recordes mai del subcampionat. Quan fa Guardiola que va marxar del Barça? No t'ho sé. Ara- I quantes Champions té? Molt bé. Vale, tens raó. Ara I t'ha enganxat. estic en tu. I està entrenant els millors equips d'Europa. I estic en tu. Que no té res a veure I el Guardiola Manchester City m'encanta. amb l'Atlètic de Madrid. Que sí, que està clar. Entens? Que I ja al li final- toca, que ja li toca. I al final no ha guanyat cap. Tant com a Simeone i a Guardiola ja els hi toca una Champions. Bueno, també, home. Però jo t'estic dient el que actualment veig. Jo és que soc simpatitzant de l'Atlètic de Madrid. Vale? Vull dir, amb això també tu... I de Simeone. A mi diu Simeone, Ho respecto Guardiola... totalment, ho respecto totalment. El teu estil és paregut al de Bordalàs? Bordalàs, Gattuso, Simeone... Mira, Més contraatac? Pregunto, hem tancat ja? Hauríem de tancar. Vale, no, Queda molt tanca poc. que t'explicaré. És el que t'estic dient. Si tu em fas una sèrie de preguntes, jo recordo el que m'ha passat. I ara et contaré... Saps qui és Bordalàs, no? Sí. Sí, òbviament. Jo vaig estar... Escolta'm, però no hem tancat, no? No hem No, tancat. no, no. Ah, bueno. I diu que ha de tancar. Ah, bueno, doncs tanca. No vull tancar. Portem una hora. Això no es pot emitir? Sí. Vull que s'emiteixi. Sí. No s'emitirà. Bueno, doncs no sé. Perquè a partir de 55 minuts se talla... Vale, ja està, millor. Qui se'n sentirà? Jo vaig entrenar al Novelda i vam eliminar el Barça. Bueno, doncs al cap de... Faltaven 8 o 9 partits i l'equip anava normalet. És a dir, jo vaig fer 80 milions de peles i el pressupost era de 60 quan va anar al Barça, entre drets televisius... Vull dir, sí. jo els hi vaig resoldre un any. Bueno, doncs, tu saps qui estava a tots els partits darrere meu, veient el Novelda, perquè em fotessin a mi fora i entrar ell? Bordalàs. Bordalàs. Hòstia. Llavors, allà al Novelda hi havia el president i el secretari tècnic, que són els que em van fitxar. Però els diners de tota la vida allà fan màrmol. Són 3 marmolistes
que eren íntims amics de Bordalàs, que són els que posaven els diners. I quan l'equip va començar una miqueta malament, venga, i em van fotre fora. I va entrar Bordalàs. Els diners mou el futbol, I van baixar de categoria. Podria ser. No, podria ser. T'estic dient, els diners mou el futbol. Naturalment. No podria ser, t'ho estic afirmant, els diners mou el futbol. A mi m'han fotut fora d'equips d'anar al segon i al tercer. Per diners, sí. Mare de Déu, sí. Jo me quedo, jo en este xic, jo m'ha encantat. Jo estic en xoc, directament, jo a fora de càmeres vull seguir parlant amb tu, lo que, claro, el temps se me'n va. Sí, i el repàs de l'actualitat també se m'ho ha anat. Parlant de selecciones, és per on. Mira, repàs d'actualitat, només te voldria preguntar, per a tu, esta temporada, campió de Lliga, Copa i Champions, i acabem. Qui quedarà? Sí, per a tu, de dir, per a mi, els tres candidats... Sí, campió de Lliga un repàs. al Madrid, campió de Champions al Madrid i campió de... M'has dit? Com? Lliga al Madrid? Sí. I Champions al Madrid? Sí. I Copa? I Copa... No, Madrid. El Valladolid. Al Bosch. Sí. Al Bosch. M'ha encantat. Sí. És que ets un tio que me surt... Les dues primeres, sincerament, crec que el Madrid avui en dia, per una sèrie de motius, que lògicament no podem... Però la Champions també? O sigui, tenint en compte que està PSG, City... No estic d'acord amb tu. Però sí, me cago en una puta, si se'ls emporta totes últimament. Hosti, és veritat. M'entens? Home, clar, vull dir, qui és el favorit? No, Diuen que mai és el favorit al final. Lo campió. Ara, que ha tingut sort, que faltant 10 minuts estava perdent, que... Bueno, però al final me cago, no? Té alguna cosa. Teixidor, estic... Tu saps el que juga en un camp de 90.000 persones? Jo soc culer i... Jo soc culer i estic en tu. Jo trobo que han estat gent, al minut 90, els hi fiquen algo al cap, els punxen o algo. Bueno, doncs mira. Va. Actitud. M'ha encantat. Per mi, lo resum... Última pregunta. Mos veus futur? Sí. Veus futur en este programa, en este projecte? Com us veus? Mos veus més futur que el Novelda, és la pregunta? Aviam, sí. Sou una mica pipiolillos encara. Però bé. M'encanten les expressions que utilitzes. Sou molt agradables. Pipiolillos. Sou molt agradables. Molt de gust. Sou molt agradables. Quantes vegades t'han donat la mà esta entrevista? 7 o 8? Bueno, és igual. Com no hi ha Covid ja... Mira, aquell ja està, blanc. Ha sigut un plaer vindre, de veritat, No, a tu. Lo plaer, i t'ho dic en sèrio, t'agraïm a tu. Lo plaer és meu que m'ha encantat. Pues encara m'han quedat moltes anècdotes. Pues ara fora de càmeres o fem una part 2. No, part 2 en tu i de passo Jota. És que són els dos que mos falten, perquè Jota també diu que falta. El Jota és molt maco. És un crac. Bueno, afició, mos veiem al programa 8, que també tindrem una trimitat especial. Tots són especials. Tots són especials. No podem dir aquí encara. Al programa 8, no? Sí, 8. Toni, com te despediries? Va. No, bueno, verdaderament venia una mica inalvis, volguem dir, no sabia exactament què passaria, però bueno, ha sigut un autèntic plaer, i sobretot amb gent jove com vosaltres, que me'n vaig jo ara, he entrat amb 70 anys i me'n vaig amb 40. En 6. Doncs a mi m'agrada. A més, heu estat molt amables. Vinga, va. Adéu, afició. Mos veiem la setmana que ve. Adéu.